Vaig conèixer Via Empresa, jo crec que fa uns 6 anys, aproximadament, fent una cerca a Google per trobar informació d'una empresa. I em va sorprendre veure una publicació en català, en la nostra llengua, parlant d'empreses de quilòmetre zero, del nostre entorn, de la nostra realitat, de la nostra economia, del nostre país. Des d'aquell moment em vaig fer fan de Via Empresa i des de llavors tampoc he deixat de recomanar-la cada vegada que faig cursos de formació, equips de vendes, en les direccions comercials, en les consultories, perquè per mi Via Empresa, més que un mitjà de comunicació, és una eina de treball. Des de fa no tant de temps vaig proposar a l'equip de direcció de Via Empresa poder parlar sobre vendes, que és el meu tema. Em van animar a fer-ho i la sort que he tingut és que em deixen expressar-me lliurement sense marcar-me com ho haig de fer. És a dir, jo el que volia fer era alguna cosa molt fresc, menys acadèmic i molt d'explicar què és el que ens estem trobant els comercials en el carrer, com és el nostre món i poder-ho portar a la resta de societat. Bé, i en un moment en què tots estem visquent en una important crisi, la crisi del Covid-19, i que tots els sectors ens n'estem ressentint molt, autònoms, emprenedors, empreses, penso que Via Empresa no queda al marge d'aquesta crisi i el model econòmic en el que es basa, igual que totes les publicacions de proximitat, queda en dubte. Per tant, jo animo a Via Empresa a trobar les solucions que calguin, a recórrer als nous models que entre tots puguem redefinir, puguem reinventar per seguir endavant amb aquesta publicació que per mi és del tot necessària i que és un plaer llegir Via Empresa, els professionals que hi participen, l'equip que hi participa, els que entre tots ho fan possible. Sense més, moltes felicitats per molts anys i que d'aquí 7 anys puguem tornar a celebrar-ho. Gràcies.